Ja està en marxa la darrera fase de les obres que estan duent de forma coordinada Agbar i Endesa a l'avinguda del Portal de l'Àngel. En concret, es tracta de la fase que afecta els carrers de Santa Anna i de la Canuda. L'obertura de les rases va a càrrec d'Endesa, mentre que Agbar les canalitza i les tanca. A les nits i els caps de setmana, les rases es cobreixen per evitar accidents. Els treballs afecten parcialment el pas de vianants a la zona en què s'hi està intervenint. Els treballs es van iniciar el setembre passat i s'havien d'acabar el desembre. Les obres, però, s'han endarrerit perquè es van haver d'aturar els treballs com a conseqüència dels aldarulls als entorns de la via de Lletaner de l'Eixample l'octubre passat per la sentència del procés.